Té només 17 anys i composa música inspirada en el modernisme. Va començar sent el tema del treball de recerca i ha acabat sent l'estímul per composar cançons. Cada veu és important a nivell modernista, no? I clar, a mi m'interessa, o sigui, a part de la música m'interessa la cultura en general. I vaig pensar, pues anem a fer una cosa que relacioni la música, que és el que a mi m'agrada, amb la cultura, que és el que és el meu interès major, no? I vaig pensar en el modernisme perquè és un dels trets característics de Cardedeu. Per unes hores, Cardedeu ha viatjat al passat i ha reviscut escenes d'estueig pròpies de finals del segle XIX i principis del XX. La iniciativa d'escena, no? Un muntatge aquí que han fet, meravellós. Fantàstic, tot fantàstic. Semblava, jo sincerament tenia impressió des d'aquí que estaves tocant, no? El 1910, 1920, i dius... Donava gust, de veritat. Una petita mostra d'una gran creació que encara està en procés. La intenció és convertir aquest treball personal en un projecte comarcal.